Més coses, altres temes. Aquesta, ja ho sabeu, és una setmana marcadament feminista. Ahir parlàvem de feminisme en clau municipal i avui n'aprofitam la inèrcia per anunciar-vos que a Manacor demà es programa la primera fira de les dones. Bé, volem saber en què consisteix la idea i li ho demanem en directe a la nostra companya a Manacor, Cati Alzamora. Bon dia, Cati, conta'ns. Bon dia, idò. La fira serà demà dissabte de 9:30 del dematí a 7 del capvespre en aquest espai, que és el claustre de Sant Vicenç de Manacor. L'objectiu d'aquesta fira pionera és donar visibilitat a les dones emprenedores i amb aquest punt de partida es donaran cita aquí fins a 80 paradetes en què es podrà veure l'obra de dones artesanes, artistes o cuineres, entre d'altres. A més, també s'han previst activitats complementàries, com ara actuacions musicals o també activitats infantils, i també hi seran representats diversos col·lectius feministes. Tot això serà demà, però els actes de celebració de la Setmana de la Dona aquí a Manacor han començat avui de matí i ho han fet amb un cicle de microteatre que han duit a terme els alumnes de primer d'ESO de l'Institut de Secundària de Manacor. Han estat en concret 6 peces de microteatre que havien escrit els mateixos alumnes i que avui han representat a diferents espais del centre de Manacor, com ara el Cafè de Can Lliró o la institució pública Antoni Maria Alcover. Amb aquestes peces de microteatre han volgut reivindicar la igualtat entre homes i dones. Cada grup va tenir un grupet de guionistes i van fer una sèrie de tallers amb un guionista professional i dramaturg, que és Antoni Lluís Reyes, i els vam anar perfilant les peces que els anaven escrivint. Jo crec que mos ha anat molt bé, ja que ha estat la primera vegada que ho hem fet i hem hagut de assajar bastantes vegades i pues, ha estat molt divertit. I la primera vegada hem tingut un poquet de vergonya, ja no, però d'altres sí. Això és una cosa molt divertida, a part que donem un missatge molt positiu cap a en els nens que aprenguin que el machisme és una cosa greu, a part que ja s'està eliminant, però que encara queda un poig. Va ser un poig idea de fer una fira per reivindicar tot el potencial femení, tot el talent que tenen les dones, no només de Manacor, sinó d'arreu de Mallorca, juntar-les totes aquí, en el claustre, i que puguin mostrar els seus projectes.